Després de l'èxit d'assistència en l'estrena del documental i les fonts van parlar amb unes 400 persones que van emplenar les dues sales del cinema Guiu de la Seu d'Urgell, l'equipament ha programat dues noves sessions. El film es podrà veure aquest divendres 16 de juny a 8:45 del vespre i dissabte 17 de juny a les 6 de la tarda. El preu de l'entrada és de 5 euros. El projecte recrea les hores més tenses de les inundacions de 1982 a través de 6 històries. Diferents localitzacions de Martinet, Pont de Bar, Montferrer, Oliana, la Seu d'Urgell i Andorra s'han convertit en escenaris de fa 40 anys amb el tractament d'imatges originals i efectes especials. Cal destacar, però, que gran part del rodatge ha tingut lloc dins els estudis de Pirineus Televisió. El documental i les fonts van parlar ha estat produït per Cadena Pirenaica i ha comptat amb la col·laboració de més de 50 actors i actrius, així com empreses i entitats.